d'una casa. Molt bé, perfecte. Molt bé. Mira, està molt bé. Escoltar la carta de presentació, no? Això s'agraeix perquè no és molt usual, Molt bé. Estàs fent pastisseria, no? Estàs estudiant. Dius que ets una persona responsable, puntual i organitzada, no? Perquè em podries explicar això de responsabilitat? Què vol dir per tu? Per mi la responsabilitat és tenir-ho tot a punt, saber tenir organització, estar atent amb la feina, bàsicament. I també implica, per exemple, treballar amb gent, per exemple. Sí, treballar en grup, saber liderar també un grup, si fa falta. I si aquest grup, per exemple, fallés, d'alguna manera? D'alguna manera també poder-me fer responsable de que la feina segueixi endavant. Perfecte. Bueno, com ja saps, som fotografianes, estem buscant pastissera, una pastissera, i bàsicament és una feina de caps de setmana. Si tenim gent que mínimament formada, doncs tinc un procés de formació com és el teu cas, el que veig, no? I bé, bàsicament és per recolzar l'orador que tenim principal, d'acord? Llavors és una feina de caps de setmana de 9 a les 5 de la tarda i bàsicament aplicarem el conveni col·lectiu en plana de remuneració, d'acord? I he estat mirant el currículum i veig que em vas fer arribar. Sí. I hi ha un tema... Tu vas fer batxillerat, no? Sí, vaig fer batxillerat de Pirsto. Sí. I el vas fer a l'IES de Pont de Vila, no? Vilionera. I també vas fer a la IOC, no? Sí, vaig acabar els meus estudis per tema feina. Sí, vas acabar-lo. Estaves treballant. O sigui, sempre has estat treballant i estudiant alhora, no? Sí. D'acord. Des que vaig començar batxillerat. Perfecte, molt bé. I el fet de fer batxillerat no te l'has plantejat anar a la universitat directament o...? M'havia plantejat d'anar a la universitat, l'únic que a casa meva tenen un negoci de l'hostaleria i vaig pensar que el millor era agafar i dedicar-me Sí, està molt bé. a la vessant d'hostaleria. Sí, perquè tothom té tendència a després anar i és una mica... però bé, està molt bé, d'acord? Llavors que a nivell d'anglès tens un nivell de batxillerat, un nivell també de castellà, tens experiència, hoteleria... Has treballat al restaurant Roures i després a un altre lloc, no? Bueno, venen a ser de la mateixa família. De la mateixa família, sí. Són dos restaurants diferents, l'únic que un sí que el portava jo i l'altre està dirigit per la meva mare. D'acord, i el que el portaves tu, quines feines feies? Bueno, era cap de cuina, també em dedicava a fer la carta, a organitzar tot el personal, a fer que la feina sortís endavant i que poguéssim obrir cada nit. Molt bé, molt bé. I això en quin horari ho feies? De vespre, de 8 de la tarda, bueno, de 6 de la tarda més o menys, fins a les 2, depèn. I els caps de setmana inclosos, també? Caps de setmana, també. Tota la setmana. Molt bé. Llavors, bàsicament, suposo que t'agrada aquest sector, suposo, no? Sí, m'agrada. Què t'aporta aquest sector? Bueno, de fet, és algo que jo vaig començar a poder mirar més cap a la cuina, em vaig després enfocar més cap a les postres, el tema postres, de restauració, i també em va interessar la cuineria. I, bueno, m'aporta felicitat, no sé, al veure que un client se'n menja un postre i està boníssim i això em porta seguretat. Genera satisfacció, això, no? Sí. Perfecte. Llavors, tu quines virtuts tens? Jo crec, això, que soc una persona organitzada, capaç de liderar un grup, amb recursos quan surt alguna cosa malament i... Quanta gent d'alguna manera has dirigit? De moment he dirigit a 6 persones. Sí, d'acord. I llavors, i quines feines d'aquesta gestió que has fet? Què és el que t'ha suposat més complicació? Més complicat el fet de tindre que manar una persona, que al principi em va costar una mica acostumar-me a això, però quan ja t'acostumes a organitzar tot el personal i... Hi ha alguna decisió complicada que has hagut d'afrontar? Decisió complicada... Enmig d'un servei
anar-se'n a no res al servei i agafar jo la cuina, treure-la endavant, tindre que fer marxar algú de la cuina perquè no s'estava comportant com es tenia que comportar, però en sortir-me. I donar-te davant. Molt bé, molt bé. Que això de fer diverses coses alhora t'avorria, ho portes bé, veus capacitada? Ho porto bé, perquè de fet primerament em faria una llista de totes les tasques que tinc, faria primer les més fàcils i després me n'aniria per les més elaborades i així podria veure que ho puc tenir tot. Prioritzaries, no? Sí. Perfecte. Llavors, quan temps et veus treballant en una mateixa empresa? Perquè bé que has treballat en empreses vinculades al teu entorn familiar i faries un canvi, no? Sí. Nosaltres necessitem, si bé és un treball temporal de cap de setmana, la nostra intenció, és incorporar una persona a llarg termini, perquè la idea és intentar renovar el personal, que ja tenim, ja som gent de 50, 60 anys, que ja s'acaben la seva carrera professional, no? I volíem gent qualificada i amb expectatives de tenir-les en temps. Tu veus en temps a nosaltres? Però crec, a veure, sí que acabaré anant al meu negoci familiar, però sóc jove i crec que tinc bastant temps per estar... Però la finalitat és anar a portar el negoci de la teva família. Sí, l'únic que això, que m'agradaria passar bastant temps fora de casa per veure que... Sí, les experiències i tot. Tot esperant. Llavors, per exemple, si tu, per exemple, en clau de... tu has gestionat un restaurant, no? Per exemple, en el cas que hagis d'analitzar la competència de l'entorn, com ho faries tu? Doncs jo el primer que faria és agafar i mirar per internet a veure si puc aconseguir una mica d'informació i després presentar-me com a client per veure com funciona, a veure de quina manera treballen i a veure si... I quins aspectes et fixaries concretament? L'organització, per exemple, en un restaurant, l'organització, com et prenen la nota, com et porten els plats, el temps d'espera. Mirar una mica, segons l'àmbit. Bé, que ho tens bastant clar. Llavors, suposo que et gratifica fer aquesta feina, no? Què t'aporta? A tu a nivell personal, dit a nivell professional, però tu personalment, què t'aporta? A part de la satisfacció del client, no? Bueno, tranquil·litat, em desenvolupa molt la creativitat, perquè puc elaborar i inventar-me qualsevol cosa. Tu creus que es pot innovar en aquest sector? Jo crec que sí. Crec que es pot innovar moltíssim. Ja, recorregut, no? Sí. Perfecte. Quin és si tens algun tipus de por, no sé, alguna cosa que t'agoria, no? Quina debilitat penses que per aquí vas a treballar només? M'agobiaria que em despedissin de la feina o que el jefe em cridés sense motiu per alguna cosa que jo no he fet. Nosaltres estem bastant a sobre, tenim una política que ha de respectar amb el personal i tenim un règim disciplinari que evidentment que s'ha de dur a terme, no? I veiem, i en principi procurem que aquest tipus de malentesos no hi hagi, no hi ha actituds d'aquest tipus, hi ha educar, respectar els seus companys i evitar aquest tipus de temes, perquè nosaltres tenim una política molt estricta en aquest sentit. Per tant, no t'hi preocupis que això no et trobaries. Però és que jo soc una persona bastant respectuosa i per això... Perfecte, això ens agrada. Llavors, què vol significa col·laborar amb els teus companys? Per mi significa treballar en equip, treure entre tots la feina endavant, això, fer que un apoyi l'altre i així poder-ho fer millor i més ràpid, si pot ser. I com afrontes el fet que tinguis un client descontent o enfadat o tot per les formes o les maneres? Sempre mantenint la calma, amb tot el respecte. Primer me n'aniré a parlar amb el superior, segurament, explicaré la situació i llavors aniré a parlar amb el client i li solucionaré el problema de la millor manera possible. Perfecte. Has fet algun curs a part del que estàs estudiant? Has fet alguna cosa a part? No, ara estic estudiant això a Joviat, el primer curs de pastisseria per ampliar els coneixements i de tant en tant sí que faig algun curset de postres amb la xocolata o diferents cosetes, però és més puntual, no? Llavors hi ha un tipus de feina que tu penses que podria realitzar bé, a part de l'hoteleria? Aleshores es dona millor? Crec que soc bastant bona de cara al públic. Sí, de tracte, sap comunicar bé i... Em comunico bé, quan estic darrere no barrejo la meva personalitat amb el que és la feina. Quan estic a la feina i
i crec que és un aspecte positiu quan estàs al meu públic. I penses que pots liderar un projecte? Tens una mica... Crec que sí, bueno, com que ja he liderat un grup i tens experiència, tinc una mica d'experiència, crec que m'han sortit bé. Llavors ja de les dificultats que tu puc afrontar per aquesta situació que m'ha explicat amb un company, no? Llavors, hi ha alguna cosa que tu et sents especialment satisfeta per haver fet? Quan m'han encarregat, bueno, al principi que estava fent pastissos o m'encarregaven alguna coseta, de sortir-me malament un pastís i arreglar-ho desaprofitant el mínim possible, fent que el client tampoc se n'enterés que hi hagués hagut algun problema. Perfecte. Però per la meva part ja tinc la informació que necessito. T'has quedat algun dubte? Bueno, en els horaris dels dies sí, són de les 9 fins a les 5 de la tarda. El que sí que seria una feina de cap de setmana, però sí que hi hauria expectatives de després, com que ja estàs estudiant, perquè és un horari bastant compatible als estudis pel que estic veient. Llavors la idea és que quan acabis d'estudiar, doncs, si t'incorpores amb nosaltres, perquè evidentment hi tenia altres candidats fent una selecció una mica exhaustiu, i llavors hi ha la possibilitat d'incrementar la jornada de treball i les condicions laborals serien diferents. Ara seríem estrictament el que marca el conveni, que és una mica l'aplica que tenim a l'empresa. D'acord? Però bé, Anna, si en un sentit d'un altre sempre et direm alguna cosa i bueno, ja que te la coneixem. Moltes gràcies.